Bones! Avui us vull explicar aquest llibre. No despertis els vells fantasmes. Jo soc l'Andrei, tinc 10 anys i estudio a l'escola de Sitges. L'autora d'aquest llibre és la Teresa Blanco i la il·lustradora és la Cristina Picasso. L'editorial és Animal Llibres i la col·lecció és La Formiga Groga. Aquest llibre tracta que l'Edu i la seva mare s'han de mudar al pis de l'àvia. I l'edifici número 13 és on viu la seva àvia i sempre passen molts problemes i només a l'arribar al pis per les nits se senten sorolls i el veí de l'àvia els va explicar un conte, una història d'un vell fantasma que hi havia a l'edifici número 13 que es deia Ashley. I si voleu més informació d'aquest llibre us el recomano. Adeu, booktubers, no deixeu mai de llegir.